Hi ha llocs on es respira història. Les pedres parlen i ressonen els ecos d'èpoques passades. Llocs únics, imprescindibles per entendre la identitat d'un poble. Llocs que, gràcies a l'esforç de molts, tornen a recuperar el seu paper en la història. El Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna és un d'eixos llocs, una joia del nostre patrimoni, clau per entendre l'esplendor político-cultural del poble valencià en l'edat mitjana. Gràcies a l'important procés de restauració, liderat per la Generalitat Valenciana, el monestir a poc torna a ser eixe impressionant complex arquitectònic que meravellava els viatgers d'altres èpoques. Valldigna per a un monestir de la vostra religió. Amb aquestes paraules del rei Jaume II, el Just, pronunciades fa més de 700 anys, començava la història del monestir cistercenc de la Valldigna. Edificat a semblança del monestir tarragoní de Santes Creus, la seva construcció va començar en el segle XIV i en els seus diferents edificis observem un marcat estil gòtic. Entrar al monestir és fer-ho a un lloc únic, especial, que evoca una època passada de glòria i magnificència. I què millor que fer-ho pel portal nou, entrada principal del recinte monàstic i que recorda la d'una fortalesa. El seu arc, coronat per 3 escuts, 2 de l'abat fundador del monestir, Arnau de Saranyó, i un altre de la corona d'Aragó. A la dreta del portal nou ens trobem amb la capella de la Mare de Déu de Gràcia, o la Capelleta, com popularment se la coneixia, amb una façana barroca adornada amb pintures murals restaurades recentment. La capella servia per a oferir culte als habitants del poble, sense que entraren al monestir. Una vegada traspassat el portal nou, a mà esquerra està l'Almàssera, una nau de construcció tardana que en una altra època allotjava un molí d'oli, un graner i unes cavallerisses. Desballestada fins fa poc i sense sostrada, la nova coberta i habilitació ha possibilitat la seva funció com a sala multiusos dedicada a actes socioculturals. Avançant per l'ampli pati del monestir, ens trobem amb la Font dels Tritons, una original composició llaurada en pedra de marbre rosa i gris que després de més de 150 anys a València ha tornat al seu emplaçament original. L'obra nova va ser un impressionant edifici de 4 plantes i enormes dimensions que contenia diverses dependències com el refectori dels llecs, el dormitori o el celler magatzem. L'important treball arqueològic realitzat en la zona limítrof a l'edifici ha permès descobrir recentment altres dependències com un escorxador, un gran menjador o una cuina. Tot el conjunt monàstic de la Valldigna s'articula entorn del claustre del silenci, que serveix d'equilibri i nucli a la resta d'edificacions. Un lloc d'inspiració per a passejar, llegir o meditar, on els monjos elevaven el seu esperit a Déu. En la part sud del claustre s'ubica el refectori. Cobert per voltes de creueria reconstruïdes recentment, es tracta d'una impressionant sala de planta quadrangular que encara conserva el púlpit del lector en el seu mur sud. Actualment s'utilitza, entre altres funcions, com a sala d'exposicions. Entre el refectori i la sala capitular trobem el locutori, l'únic lloc on els monjos cistercencs tenien permès parlar. Construït a Saint Abat Roderic de Borja, que més tard seria el papa Alexandre VI, la sala capitular era el lloc destinat a la lectura de la regla de l'orde. La sala està coberta per una volta de creueria estrelada, en la qual encara es distingeixen els escuts dels Borja, i les mènsules estan decorades amb els 4 emblemes dels evangelistes. Símbol de l'immens poder de l'abat, que també era el senyor feudal de totes les terres limítrofs, el Palau de l'Abat va ser un edifici impressionant que al llarg de la seva història va acollir diversos reis i altres il·lustres visitants. Unit anteriorment al nucli monacal, una de les intervencions més importants en la seva recuperació
ha sigut el retorn del seu claustre. Venut fa més de 80 anys, estava ubicat en una mansió de Torrelodones, prop de Madrid. Gràcies a la intensa labor de negociació de la Generalitat Valenciana, actualment el claustret torna a lluir esplèndid en el seu emplaçament original. L'església de Santa Maria de la Valldigna és, sens dubte, el millor reflex de les llums i ombres que han acompanyat la història del monestir. L'església actual és la tercera edificada en el mateix lloc, després de la destrucció de les anteriors a conseqüència dels terratrèmols de 1396 i 1644. La seva façana principal, austera i senzilla, contrasta amb la sumptuositat del seu interior. L'atri, d'estil dòric i d'ornamentació xorigueresca molt recarregada, era l'únic lloc del temple al qual tenien accés les gents del poble. L'interior de l'església és una de les grans representacions del barroc valencià i gràcies a un minuciós treball de restauració que avui en dia continua amb els florons, podem contemplar-la en tota la seva esplendor. Una profusa decoració pictòrica i ornamental que contrasta amb la gran sobrietat arquitectònica del conjunt. L'ull àvid encara pot trobar en les seues parets vestigis de l'agitada història d'esta església, quan els monjos van abandonar el monestir després de la desamortització de Mendizábal. Els seus amos successius només van mantindre en peu l'església perquè els servia com a magatzem de menjar o estable. Actualment, sense culte, l'església acull diferents esdeveniments de caràcter cultural. Un poble sense història és un poble sense memòria. Un poble que es perd en el temps. Per això els treballs de conservació i restauració del Reial Monestir de Santa Maria de la Valldigna continuen incansablement dia a dia, pedra a pedra, per a recuperar l'esplendor d'un dels símbols fonamentals del poble valencià.